Punt 14. Moció del bloc sobre l'accident de metro del 3 de juliol del 2006. Té la paraula el portaveu del bloc Compromís. El 3 de juliol de 2006 es va produir a la ciutat de València el pitjor accident de metro que mai s'ha produït a l'estat espanyol. El descarrilament d'una de les unitats del tren va provocar la mort de 43 persones i 47 van resultar ferides arribant a l'estació de Jesús. D'ençà, tot i existir tot un seguit de factors que van desencadenar l'accident i que haurien d'haver generat una investigació seriosa i concloent per tal de garantir a les víctimes i als seus familiars el coneixement de la veritat, la ciutat valenciana s'ha trobat amb el silenci i el consegüent oblit. La velocitat a què circulava el tren, el mal estat de les vies, les deficiències tècniques dels trens, les mesures de seguretat instal·lades en altres línies de metro que no hi eren en la línia 1, les reiterades denúncies dels sindicats sobre la perillositat d'aquell tram, els descarrilaments previs que es van ocultar o les finestres mal setxellades, no semblen haver estat motius suficients perquè s'encetarà un procés polític i judicial que explicarà amb claredat els fets i es depuraren les responsabilitats que pertocaren. Per si fora poc, la comissió parlamentària que es va crear va quedar desdibuixada pel fet, conegut posteriorment, que totes les persones que hi van comparèixer havien estat alliçonades per una empresa de comunicació, HM Sanchis, on, lluny de dir la seva veritat, es van cenyir a un guió prèviament escrit per aquests consultors i pactat amb els directius de ferrocarrils de la Generalitat. Ni investigació, ni procés judicial, ni veritat. Els familiars de les víctimes no han tingut res d'això. Per contra, han vist com una de les pitjors tragèdies dels últims anys conegudes al territori valencià cau en l'oblit i provoca així un doble dolor. L'aparició de noves informacions sobre les causes que van provocar l'accident de metro de València fa necessària, per respecte a les víctimes, a la veritat i a la moral, que es torni a crear la Comissió Parlamentària d'Investigació que anys darrere es va tancar en fals i que, curiosament, ha sigut la més breu en la història del Parlament valencià. Per tot això, l'Ajuntament de Meliana, a proposta del grup municipal bloc Compromís, pren els següents acords. Primer, l'Ajuntament de Meliana acorda sol·licitar al president de les Corts Valencianes que, com a conseqüència de les informacions aparegudes, es torni a crear la comissió d'investigació que aclarisca d'una vegada per totes les causes de l'accident del metro ocorregut a la ciutat de València l'any 2006. Segon, l'Ajuntament de Meliana acorda sol·licitar a la Fiscalia que després que ha obert diligències per una nova investigació arribi fins al fons de la qüestió per tal de donar les màximes garanties i tranquil·litat al poble de Meliana, usuari de la xarxa del metro de València, sobre la seguretat en aquest transport públic. La moció fou presentada el 3 de juliol de 2013. La paraula portaveu socialista. Bé, el nostre grup no pot deixar de recolzar la moció presentada pel grup municipal Bloc Compromís per una qüestió d'humanitat, justícia i transparència, tots tres valors que considere compartim els tres grups polítics en representació a l'Ajuntament de Meliana. Aquesta moció, i d'altres en termes semblants, ha estat presentada a altres ajuntaments. Considerem que representa l'expressió sincera de demanda de responsabilitat de les víctimes i dels seus familiars, i d'una nombrosa part de la ciutadania, tant de la ciutat de València com del seu terme metropolità. Per tant, a l'aposta conciliadora que aquest grup municipal socialista al que representa s'ha caracteritzat, demana que per unanimitat s'aprovi la moció i per tant puguem elevar-la on pertoca, a la finalitat de donar respostes humanes, justes i transparents a tota la ciutadania, als melianers i melianeres usuaris del metro en aquestes dates i també ara, i a més a les víctimes i als seus familiars. Partit Popular. Bé, en la seva moció, en la moció del bloc, senyor Riera, vostè diu que l'accident del metro del 3 de juliol de l'any 2006 és el pitjor accident que ha hagut en l'estat espanyol. Confon el descarrilament, naturalment, d'una de les unitats del tren que provoca 43 persones mortes i 47 més persones ferides. Avui, per desgràcia, li puc dir que ja no és el pitjor accident ferroviari de l'estat espanyol. En este ple mateix hem lamentat tots els grups així l'accident del passat 24 de juliol en Santiago de Compostela, en el que se doblaren les xifres tant de morts com de ferits.
Vostè diu en la seva moció que en l'accident del metro de València haurien d'haver generat una investigació seriosa i concloent per tal de garantir a les víctimes i als seus familiars el coneixement de la veritat. També vostè fa referència que en aquest tram concret s'havien fet abans uns descarrilaments prèvis que s'havien o que se van ocultar en aquests informes. Mira vostè, jo crec que la justícia actuar, recolzar naturalment en totes les proves que tenia al seu alcance. Per tant, si es van ocultar algunes coses, i en la seva moció pareix que vostè està en coneixement d'elles, jo crec que el que vostè devia d'haver fet és presentar-se com a testig en aquestes proves d'investigació i quizá a lo millor si la comissió era pogut ser més clarificadora. Jo la veritat, en la vida no m'agrada mai juzgar, jo crec que la justícia naturalment no m'agrada mai juzgar. Vostè pareix que juzga i sentència, juzga i sentència. Jo crec que la justícia, ho dic de veritat, crec que la justícia i no aplega a comprendre com pot dir que ni se va fer una investigació, ni procés judicial, ni veritat. Vostè afirma que les víctimes no han tingut res d'això i segueix afirmant també que aquesta gran tragèdia dels valencians ha caigut en l'olvid i que provocar, també diu vostè que va provocar un doble dolor. Jo li he de dir que ni una cosa ni l'altra. Ni ha caigut en l'olvid, per lo menos del que li parla i també d'aquest grup del Partit Popular de l'Ajuntament de Meliana no ha caigut en l'olvid, ni pot provocar un doble dolor. I no pot provocar un doble dolor, senyor Riera, perquè el dolor per la mort d'un familiar o d'un ser volgut en aquestes circumstàncies és tan fort aquest dolor, és tan desgarrador aquest dolor, o sigui que no pot produir un doble dolor, simplement un dolor irreparable, però no un doble. Vostè continua dient que l'aparició de les noves informacions sobre les causes que van provocar aquest accident del metro de València fa necessària una nova comissió parlamentària. Estic segur que seguiran passant, jo crec que seguiran passant molts anys i possiblement seguisquen apareguent nous detalls i noves informacions sobre l'accident, però no per omissió, no per omissió, crega vostè en la justícia, no per omissió, sinó perquè les noves tecnologies en la investigació així no ho demanen. Demana, pel que vostè transmet, que se devia d'haver encetat un procés polític judicial. Mire, jo penso el contrari, perquè l'estat de dret se rige per tres poders que són el poder judicial, l'executiu i el legislatiu. No fa falta que jo li diga que els que cregam en la democràcia devem de creure també en la independència de cada un d'aquests poders als que jo li he fet referència i devem de creure per a que puguen tots ells, tots aquests poders, per a que puguen tots actuar en absoluta i total llibertat. Si mesclem polítics i justícia, un dels dos ja no actua en aquesta llibertat. En el cas en què vostè ha presentat la moció, ha hagut un fall judicial, que tots el món saben, que no nos pot agradar, o sigui, que no nos pot agradar, o és dir, ens pot agradar a uns més o manco, a altres, que podem compartir o que naturalment no podem compartir, però no deixa de ser el fallo que el poder judicial en total llibertat ha realitzat. Des del grup popular de l'Ajuntament de Meliana compartim, de veritat dic, compartim i vivim el dolor de les famílies i de les víctimes i una vegada més volem deixar constància de la nostra solidaritat junt a ells i per tant recolzem a les víctimes en tot el que en justícia ells necessiten, vulguen i demanen. Però comprenga vostè
que en un estat de dret, senyor Riera, en la justícia és la justícia la que deu actuar. La justícia ja ho ha fet. I si se deu de reobrir el cas o no, nosaltres pensem que deuen de ser els jutges o els fiscals els que haurien de decidir-ho. Jo, de veritat, senyor Riera, no volguera pensar que el que vostè vol fer d'este desastre, d'este accident, siga un acte polític, un manifest polític. Com per desgràcia vaig presenciar-lo el divendres passat en l'Ajuntament de València, en el portaveu del Compromís de l'Ajuntament de València, el senyor Ribó. No volguera que s'aprofitaren estos actes de veritat, o sigui, que ens trastornen a tota la humanitat, a totes les persones en actes polítics. Els polítics és un acte de servici i no podem aprofitar tan villament, vagament, uns actes d'aixina per a aprofitar-nos en circumstàncies de tant de dolor i de tanta tristesa. Nosotros, desde luego, el Grupo Popular, sin embargo, señor Riera, lo que volemos oferir a las familias de las víctimas es solidaridad y comprensión en su dolor, compartir el seu dolor, acompanyar-los en el seu dolor i tratar d'ajudar-los en el que estiga dins de les nostres possibilitats. No obstant, el Grup Popular s'abstindrà en aquesta moció. El Compromís. Bé, en principi agrair el suport del grup socialista per la sensibilitat que ha demostrat, no només pel contingut de la moció, sinó pel coneixement de la realitat actual. Bé, respecte al portaveu del grup popular, després d'esta homilia que ens ha fet, jo li podria destacar dues coses. D'entrada, dues coses importants. Vostè focalitza, diu el senyor Riera, el senyor Riera no diu res. El senyor Riera transmet, ja ho hem dit en altres ocasions respecte a altres mocions, el senyor Riera és el portaveu del grup municipal Bloc Compromís. El grup municipal Bloc Compromís presenta mocions sobre temes d'actualitat que responen a les inquietuds, als problemes, etcètera, que té la societat de Meliana i la societat valenciana. I és el que fem, traslladem al ple de l'Ajuntament de Meliana aquestes preocupacions i aquestes sensibilitats que damunt, en molts casos, són coincidents amb les preocupacions i les sensibilitats del poble de Meliana. I l'ús del metro i de la xarxa de rodalies del metro de València és de preocupació per al poble de Meliana. Vostè ha començat, que jo no he volgut fer-ho, perquè aquesta moció s'ha presentat el 3 de juliol, barrejant els dos casos recents, l'aniversari del 3 de juliol i el corregut estos dies a Santiago. Jo no he volgut fer-ho, vostè de seguida ho ha barrejat tot, no és el mateix metro que alta velocitat, que tren convencional, que vaixells, que velers, que mercants, que no és el mateix. Un accident de metro és un accident de metro i un accident d'alta velocitat és un accident d'alta velocitat. I les conseqüències són iguals de greus en aquest cas en un accident que en un altre. No és un tema de competició o veure quin ha sigut més important. En aquest cas sí que és cert que l'accident de metro més important és el produït a València el 2006, que això va tenir unes conseqüències, i després passem al que vostè diu que diu el senyor Riera. No ho diu el senyor Riera, jo crec que el que demostra el portaveu del grup popular i per extensió del grup popular és una falta de connexió amb la realitat, en la realitat actual. Vull dir, quan vostè personalitza el senyor Riera, que diu el senyor Riera, tot el que han estat dient i destapant els mitjans de comunicació sobre el que es va produir en la comissió parlamentària i en la informació que es va ocultar i tot el que hem conegut posteriorment que no sabíem per ocultació. Quan vostè diu això, i que ho diu el senyor Riera, no ho diu el senyor Riera, és que ho han dit. Els mitjans de comunicació estan farcits de notícies en aquest sentit.
Esta moció se presenta el dia 3 de juliol i el dia 21 de juliol un mitjà de comunicació de referència en la Comunitat Valenciana, el més llegit, el de més tirada, publicava un diumenge a 2 planes un reportatge, el dossier que Ferrocarrils de la Generalitat ocultó o negó. 2 planes. Si vol, seguits, que hi va molta informació. Vostè diu, és que s'ha deixat actuar la justícia. Molt bé, s'ha actuat la justícia. Evidentment, arran de totes les informacions que han tret els mitjans de comunicació barat a investigar realment el que hauria d'haver investigat la Generalitat, que és l'administració responsable, el 23 de juliol, és a dir, 2 dies després d'aquesta notícia irrellevante, la Fiscalia, que havia obert diligències, demana al jutjat que investigués 43 homicidis imprudents del metro. És a dir, la mateixa Fiscalia demana ja que s'investigui al jutjat. I no ho demana el senyor Riera, ho demana la societat valenciana, els diferents àmbits, l'administració, els mitjans de comunicació, la ciutadania, la Fiscalia. No ho demana el senyor Riera. El senyor Riera, com a portaveu del grup municipal del Compromís, trasllada al ple de l'Ajuntament de Meliana una moció perquè entenc que és l'interès general, i en aquest cas l'interès del poble de Meliana, perquè es tramite. Entenem que aquest és el paper del senyor Riera. I després vostè parla que el senyor Riera també diu, parla de l'oblit, etc., com a farà una cosa nostra. Això no ho diu el senyor Riera, això ho diuen les víctimes. Les víctimes s'han apartat de dir que han sigut oblidades, que no se'ls ha atès correctament. I això no ho diu el senyor Riera. Fa falta només que escolte a l'associació de víctimes de la gent del metro. No sé si vostè alguna vegada ha llegit alguna cosa del que ha dit l'associació de víctimes, però no ho diu el senyor Riera, ho diu l'associació. Per tant, vostè, en la seva homilia, ha tractat de personalitzar el senyor Riera una cosa que és d'interès general i que està demostrat que és així. I simplement ho havia tingut, no sé per què en aquest cas vostè ha entrat ahir a personalitzar d'aquesta manera una cosa que ja no ho entendre, està fora de lloc totalment. Per tant, el que està així clarament definit és, crec que avui és una evidència, i no dic que ara ho personalitze, recollint tot el que s'està dient, que en el seu moment la comissió d'investigació es tanca en fals. Els motius jo no entraré a valorar-los, però no és investigar el que s'hauria d'investigar per a un fet tan greu com el que es va produir. Fruit d'això i les informacions que nos havien donat i que els mitjans de comunicació en un treball periodístic han anat traient, hem conegut més informació que ha motivat ja fins i tot que la Fiscalia demani al jutjat que reobri el cas i que investigui el tema de l'accident. Jo crec que el tema està clar i aquella gent del poble de Meliana que hagi seguit o que seguís habitualment les informacions, jo crec que tindrà clar que no és un tema del senyor Riera, sinó que és un tema de clamor de la societat valenciana, simplement. Partido Socialista, no lo que digo. Partido Popular. No sé, de veritat, no sé dir-li per què me cataloga vostè quan jo manifeste els meus sentiments, o sigui, que estic parlant d'una homilia, no sé, no tinc per què. Jo sí que li demanaria, no sé si és que vostè respecta o no respecta les homilies, però sí que respecta també el meu dolor. O sigui, jo cataloga vostè homilia, bueno, doncs pot catalogar-lo com vostè crega convenient. La democràcia és això, cada un que diga el que crega convenient, sense faltar el respecte a ningú. De totes formes, jo li dic a vostè que dice que vostè s'ha actuat la justícia. Jo li dic que no. A més, dones compte, vaig ir davant en l'extensió del Partit Popular. O sigui que nosaltres actuarem, diguem, oscurament, no? O sigui, si actuarem, diguem, d'una altra manera, o sigui que no volem clarificar absolutament res, simplement donem compte, votaríem en contra i no hi seria avant. Nosaltres ja li he dit que anem a estendre's en això i vaig dir, no? Però l'únic que li he dit jo és que vostè deixa actuar la justícia. Vostè, això sí que ho dic, no? Jo m'he dirigit a vostè perquè és vostè el que ha fet la moció i la presenta. Claro, aquesta moció, és una moció que vostès han fet amb multicopista i l'han distribuït per tots els ajuntaments. O sigui, segur, estic completament segur, vostè, claro, que té que dir, al contrari, perquè és un càlcul de
de l'Ajuntament de València del divendres passat. Però bueno, el que torno a dir, estem en un estat de dret, deixen actuar la justícia, creguen en la justícia, o és que només creuen en la justícia com a vostès els interessa? No, jo crec que no. Vostè diu que els fiscals ho demanen, me pareix de categoria, si ja li ho ha dit, si els fiscals i els jutges ho demanen, que ho facin. Si jo vull que ho demanen i que ho facin ells. I ho ha dit en la primera intervenció. O sigui que jo no vull actuar de ninguna forma oscura i poc transparent, sinó al contrari. Però li torno a dir, deixen actuar la justícia, deixen actuar-la a jutges i a fiscals. I el que sí que li dic, i sí que li demanen, catalego vostè d'homilia o el que vulgui, no aprofiten el dolor de la gent per a fer política. No aprofiten el dolor de la gent per a fer política. La gent en aquests moments necessita comprensió, solidaritat, apoyo moral. Això és el que necessiten. No aprofiten per fer política d'això, d'un accident de tan gran magnitud. I això és el que jo li he volgut dir. Perdona una vegada més, dicen que actua la justícia. Sí, para finalizar, los compromisos. Bé, dins de la homilia que ha fet el senyor portaveu del grup popular, sembla que al final sigui el compromís que no vulgui que actuï la justícia. Entenc que és una fugida cap endavant, perquè clar, m'imagino que en aquest tema poques coses podran dir, només que no es diran cabals als altres. Jo no crec que hagi obstaculitzat ni jo ni el meu grup el paper de la justícia en cap cas. De fet, del nostre partit crec que no n'hi ha imputats per cap assumpte en la justícia i per tant no crec que sigui un partit polític que tinga coses en la justícia. Els que en tinguen són els que poden ocultar o entrebancar l'acció de la justícia. No estem utilitzant el tema com una qüestió política. És que això ho està demanant l'associació de víctimes des de fa molt de temps. La implicació, la participació dels grups. S'ha reclamat, al primer lloc, precisament a l'administració responsable, a la Generalitat, i a molts llocs, i no els han atès. I el que han demanat és ajuda, i que ens anaven a donar suport, i que ens concentraren per a compartir aquest dolor, que és que vostès no utilitzen mitjà de comunicació. És que vostè està dient com si això s'ho hagueren tret de la màrega així i haguera aparegut un dia perquè este portaveu i este municipal volia fer un ús polític del tema. És que això és el clam, és el clam de les víctimes. Volen compartir aquest dolor, volen compartir aquesta solidaritat perquè s'han sentit oblidats. I això ho han dit les víctimes mateix. Per tant, vostè, si realment volia donar viabilitat a aquest tema, no hauria d'haver entrat, entenc jo, precisament a buscar el caràcter polític. Simplement haver manifestat el que considerara d'això, de solidaritat, de suport, etc. I s'haguera abstingut i haguera donat el pas. És el que vostè ha volgut entrar. Ningú li ha dit que entrara, jo no pensava entrar. De fet, en la meva intervenció era llegir la moció i si entrara fer referència a aquestes dues notícies i vostè ha entrat, però vaja, no sé per què, o sigui que vostè sabrà. Vostè volia dir-li moltes coses al senyor Riera i pim-pam, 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 ha entrat. Doncs bé, però el que ha dit no és el senyor Riera. No estem fent política d'aquest tema, no volem jugar en el dolor de les víctimes, no volem tal. Són les víctimes les que demanen suport polític, són les víctimes les que demanen solidaritat i participació. Ja està? Sí, el portaveu és el que presenta, ho diu el ROF. El ROF diu que ho ha de presentar el portaveu. Sembla que està bé. Vostè és portaveu, els museus representen els portaveus, o en tot cas el portaveu adjunt o un regidor, però va presentar regidors. De fet, la moció d'Alba l'ha de presentar algú a l'Ajuntament. L'ha de presentar algú. Un regidor, un membre de la corporació. Per tant, jo entenc que ha entrat en un fanguer que no era necessari, vostè sabrà. I evidentment, doncs, això. Passem a la votació. Partit Socialista, Bloc Compromís, Partit Popular, s'aprova el punt.